Més coses. El col·lector d'aigües residuals que comunica amb l'estació depuradora de Sant Antoni de Portmany ha patit una nova avaria. L'Ajuntament ha comunicat a Evacua la ruptura que s'ha produït al mateix punt on hi va haver una avaria el passat mes de maig. Els consistoris de Sant Antoni i Sant Josep reclamen una solució urgent. Recorden que es tracta d'una infraestructura que té més de 40 anys d'antiguitat i que ja s'ha romput 3 vegades enguany. El govern, però, no té previst substituir-lo fins l'any que ve.